Bon dia. Avui també anirem a fer una aventura. A veure què dona el dia. Bé, avui sorpreses. Paiter 2000. El pati de casa, però de Catalunya. Avui anem a Fajol. Anem a Fajol petit i el que vingui. De l'infern. I no sé. 3 hores i mitja. Amb el gran Bernat, que estava gravant. Cosa fàcil. I anem agafant desnivell. A veure com estan les cames. Avui tranquis, Típica esplanada de Collserola. Pedrots. Iniciació a la tartera. Com es fa? No arrisquis i viuràs més anys. Avui em sembla que veurem cul d'Esteve tota l'estona. Vinga, adéu. Primer cim del dia, tu. El grano de fallo del PX. Portem 4,50 positius, 46 minuts, 1 quilòmetre 300. Heavy metal. Vaya tarteraca. Havíem dit caco i de moment és el primer cop que correm, tu. Bueno, correm. Si se li pot dir córrer, això. Sí, aneu a buscar una cosa tècnica, pam. Suerte. Hem d'arribar allà dalt. I ara hem fet 2 cims en menys d'una hora i mitja, jo crec. Avui una bona sèrie, Molt bé, no tinc res a dir. Va, alta muntanya. Uah! 2 quilòmetres 600. 729 positius. 1 hora 14. Pam. Pla. I ara estem... Estem reconeixent el... Pirineu català, tu! Pla de Fajol, Bastivents, tota la carena, la cresta aquella, que és la que anirem a fer ara, o intentarem. La vall de Tirapits, que és on anirem ara, aquí al fons. I ja està.
muntanya, ja sabeu, mai et compliquis la vida. La muntanya no es belluga. Tu pots tornar un altre dia. Per tant, anem-hi! Qui volia baixar la tècnica? L'Esteve! Ui! Baixa fort, eh? Sí, Vinga. no? S'està tapant, però... Ja no. No, espera que corro. Cabrón. Jo conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 8 isars. I aquell allà 19. I aquí hi ha dos lastres, un aquí i l'altre aquí, que no sabem ni córrer per aquí. I ells estan topant. Allà tirapits, refugi de tirapits aquí al fons, l'Esteve aquí i el Pirineu francès. Pam! This is precious! Pam! I anar fent. Primer cop en tot el dia que veiem la cara de l'Esteve. Primer cop que estic davant. Impressiona, eh? Fa respecte, fa respecte. Suda, suda. Ven per aquí. Mira, aquí hi ha dos trencalosos aquí a la vorant. Sí, són dos trencalosos, una parella. Gaire tècnic no soc, eh? Sí. És difícil, eh? La gent fa corrents, eh? Per aquí passava l'antiga cursa de la Marrana. Bona sort, eh? Bona sort. Com vas, Steve? How is it going? Yo, man. I ara hem de baixar per aquí. En sèrio, baixar fins aquí baix i després pujar fins a Bastiments, enmig de la boira, a veure com ho fem. Xup! No, Steve, mira, Steve. Steve! Per aquí córrer no es pot, o sigui, no m'enganyin. Sí, m'agrada baixar, però és que per aquí no es pot ni córrer. Trail running, i diuen, puta madre. No és trail ni res, no es pot córrer. No, sí, és fàcil, no és tècnica. Que no? Vinga, adéu, pa a tu casa. Això és la vall de Coma de Vaca i això serà doncs, la banda de França, doncs, als voltants de Carançà i això. I anem cap a Bastiments, l'últim cim d'avui, a veure si ens dona temps de fer tot en menys d'una hora, va. I allò serà en 3:30. Més o menys el que m'han dit, Steve? No,
Si no portem 8 quilòmetres, 1.100 positius o 1.200, depèn de qui li preguntis. Veus? I tenien el fetge per la boca, tu. Té molta pedra, Bernat. Hagués dit gespa. És artificial. Aquí no veus res. Estem al mig de la boira. Ai. Vinga, l'Esteve rendit, eh? Hem rebentat avui. Stephen! Clase de tècnica en baixada. Yo. Grande. Per aquí. Salta la banda. Baixant de la marrana, aquí vaig fotre una castanya. Yo, mira. Quasi 3 hores. 9 quilòmetres. Estem ara. Mira, tio. Això és el cavall de la marrana? Perfecte! I venim d'allà dalt, los bastimentos. Res, una baixadeta de merda. No. Bé, te passes pàl·lid allà dalt, allò. La pujada... com un gat. 4 potes. Aquí. I ara baixem ja directament, que portem 3 hores 8 corrent, bueno, caminant. És el primer cop que correm. I ja baixem per la dreta a Coll de Marrana ja fins al refugi de Ter. Sortiran algun menys de 3 hores i Surt mitja. 1371. Jo he dit 1375, És el tercer moment del dia que vam córrer avui. Avisa al cotxe! Sí!